al Petit Celler, un vi de la Deo Rías Baixes, Pazo Barrantes. Coneixerem la nova botiga del Petit Celler a Barcelona. El xocolater Enric Rovira ens presenta més novetats. Doncs comencem l'espai del Petit Celler, com heu escoltat al sumari. Comencem amb Pazo de Barrantes. En Cristian, d'aquí del Petit Celler, es disposa a obrir l'ampolla de Pazo de Barrantes. Comencem ara mateix el programa abans d'una petita introducció. Anem enrere en el temps, fins al segle XVI, per trobar els orígens de Pazo de Barrantes. La història del Pazo, un palau gallec de 1.229 metres quadrats, està lligat a la història de la família Creixell. Moltes generacions de vinyes han conviscut en aquesta societat harmònica, composada per història, família i vinya. Així, el 1991 es va fundar Bodegas Pazo de Barrantes, equipada amb la més alta tecnologia per seguir elaborant un vi familiar d'excel·lent qualitat. Un únic protagonista que trobarem a les vinyes és el raïm Albariño, un raïm petit i concentrat que resisteix molt bé la humitat. La seva acidesa és alta i és molt aromàtic, despertant olors afruitats i florals. El sistema de cultiu utilitzat a Bodegas Pazo de Barrantes és el de l'emparrat, sistema que no només afavoreix l'aireació i assolellat del raïm, sinó que facilita totes les operacions de tractaments, abonat i recol·lecció. Una humitat òptima, sens dubte, permet un millor desenvolupament del fruit. La recollida del raïm és totalment manual i és transportat en caixes al celler. D'aquesta manera, el raïm s'incorpora al procés d'elaboració del vi amb l'estat més saludable, evitant qualsevol procés oxidatiu. Entrem tot seguit des del Petit Celler a Pazo de Barrantes. Doncs amb l'Alfons Cendrera anem a parlar tot seguit de Pazo Barrantes, una bodega que ja té uns quants anys d'història, que ha fet una remodelació ara, coincidint amb el seu 20è aniversari, remodelació a nivell d'etiquetatge, a nivell de, podríem dir, ampolla 3D, perquè l'ampolla ara té com uns relleus també molt original i molt treballat. Comencem, si et sembla, parlant, hem sentit una mica la història, estem parlant de Murrieta, no? Una casa molt consolidada, un grup molt Pazo Barrantes és una bodega que pertany al grup de Marquès de Murrieta. La primera anyada que va sortir al mercat va ser l'any 91, on es van fer 40.000 ampolles, i ara s'ha presentat la nova anyada del 2010. Estem fent una elaboració aproximadament d'unes 100.000 ampolles, depenent una mica sempre de la producció que podem elaborar, perquè el tema de la climatologia a Galícia sempre depèn una mica. És una finca on tenim 12 hectàrees, i llavors on s'elabora l'Albariño 100%, està en el Valle de Salnés, que és una part a prop de Vigo, de Galícia, de Pontevedra, i llavors, aquesta és la nova presentació que tenim al mercat. Fins ara teníem constància, presència d'aquesta ampolla, aquest grafisme, aquest disseny. Això representa que encara podeu trobar-la segons quines botigues o segons quins llocs, però ja passa la història, no? Ha sortit al mercat la nova anyada durant el mes de maig 2010. Nosaltres som també de les bodegues que normalment sortim més tard al mercat pel tema que fa el que és la criança amb dipòsit i està després criança amb ampolla. I llavors, perquè hi ha bodegues que el mes de febrer ja es pots trobar, nosaltres normalment sempre som de les que sortim més tard, i llavors pots trobar el poc que queda de l'anyada 2009, perquè ja fa més de 15 dies que ja no tenim res. Que no circula, no? Estem parlant de la Deo Rías Baixes, som a Galícia, en un entorn, una finca molt floral, amb molt color, no? I que això ho heu volgut transmetre a nivell d'ampolla i a nivell de l'aroma també del vi. Sí, això, mira, el que és tot el tema de la presentació que està amb les flors és una mica pel tema de totes les flors que envolten el que és la bodega, i que a més quan fas la cata, aquestes notes de flors, de camèlies, de gardènies, es presenten aquí en el vi. Fins i tot els enòlegs, que són els que si treuen el fruit o la màxima expressió del que surt del vi, noten el gust de l'eucaliptus, del camí, no? Sí, es nota una miqueta bé, perquè a l'entrada del Pazo tenim plantats d'eucaliptus que tenen més de 100 anys, i tots aquests aromes al final venen a parar una mica en el vi. I la gent que ens està mirant, molts venen cada setmana a buscar el vi que toca, el vi que hem presentat. Els que vinguin a buscar Pazo Barrantes es trobaran una ampolla amb un relleu
que m'agradaria una mica que expliquessis el significat. Té uns esclops, aquests que són una mica grans. Són esclops, són les sabates típiques d'allà de... Les sabates típiques d'allà de la persona que treballa, bueno, de la vendímia. I llavors, aquests esclops estan en el Pazo, que tenim allà, que és un Pazo que és del segle XVI. El Pazo en si és l'edifici? És l'edifici on hi ha el que és no és on la bodega on s'elabora el vi, sinó que el Pazo és una casa reiral. I llavors aquests esclops estan esculpits a la paret, en el Pazo, i llavors s'ha volgut transmetre aquests esclops que estaven a la paret. Que són els que hi havia abans de l'antiga ampolla, eh? Estaven a l'antiga ampolla, però no tan grans com ara. Queden molt més dissimulats. S'ha volgut ampliar una mica el detall aquest dels esclops a la botella. L'Alfonso és el representant aquí a Catalunya de Pazo Barrantes, tot i no ser enòleg. Tastem-lo i ens expliques així en res, en un minutet, com és aquest vi, com és aquest albariño. Això té un color groc, clar, i llavors notaràs... L'albariño té per al tipus de raïm que hi ha, té un punt d'acidesa, i llavors després és un color clar, brillant, i llavors té una mica notes de pomelo, una mica de pera. L'eucaliptus, no sé si l'acabo de veure, a veure, tanco els ulls. L'eucaliptus, això ja és suggestiu, també. Penso que pot ser una mica... Aquest mateix enòleg que diu que capta l'eucaliptus, si no hagués vist la finca i l'entorn... Potser a vegades no, però el que passa és que els entesos, tots aquests matisos que a vegades nosaltres no trobem, ells millor inclús en troben més dels que nosaltres trobem. Tenen la llengua l'olfacte més fi, no? Està bé. Però bueno, veuràs, té un color molt nítid i bueno, l'albariño és la... És que no té paraules, no? Molt bé, Alfonso, gràcies per la visita. Podeu venir a buscar aquí al Petit Celler a Manresa, som aquí al passeig de Pere III número 18. Es diu Pazo Barrantes, busqueu l'ampolla amb les floretes i els esclops i això, a gaudir d'aquest bon vi. Bon estiu i anirà de guanyar aquest vi per a les terrassetes. Molt bé, gràcies. Gràcies. Vinga. Avui a l'apartat de l'Apunt del Petit Celler volem fer un apunt molt important, diria, en la vostra trajectòria, en la vostra història, i és que s'ha obert a Barcelona, a la ciutat com tal, la botiga del Petit Celler. Exacte, vam obrir aquesta setmana, hem obert i la veritat és que estem molt contents. He estat veient les fotos al Facebook del Petit Celler, que també, si voleu, podeu agregar-los com a amics, amb una mica la preparació de com va anar, l'estructura una mica, diria, és com la botiga aquí a Manresa, no? Seguint la mateixa línia de disseny. Sí, l'avantatge d'allà és que aquí són 350 metres de botiga, entre dalt i baix, però com que dalt és més estret i més petit, doncs baixes a baix i hi ha tots els vins, no? Clar, allà a Barcelona són 400 metres d'una sola planta. I vam fer uns armaris per posar els vins d'una punta a l'altra, de botiga, i la sensació és molt més oberta. Llavors és una botiga, doncs, l'hem obert amb molta il·lusió i estem a Barcelona. Molts viatges amunt i avall. Sí, clar. Vosaltres, al cap de setmana, si voleu, podeu aprofitar i fer una escapada a Barcelona. És molt fàcil, la ubicació és increïble, perquè és un lloc sensacional. Ubiquem a la gent, situem-nos a Catalunya Ràdio, a l'edifici emblemàtic de la Diagonal. Exacte, estem tocant a Diagonal, ben bé davant de Catalunya Ràdio no, però gairebé, una mica més amunt. I que són els cotxes que aparquen així en bateria al costat de la ràdio, no? Allà davant. Exacte. Carrer Beethoven, número 8. Número 8. El dissabte obrim fins al matí, fins a les 2. A migdia. Recordeu, a Barcelona, a la botiga del Petit Celler, trobaran els productes d'Enric Rovira. Exacte. Sí, no? Sí, tot el que hi ha aquí doncs es trobarà allà. Estic esperant d'aquí una estoneta amb el Cristian obrir alguna de les caixes aquestes que tenim per aquí i acabem el programa com sempre fem. Molt bé. Ens veiem d'aquí una estoneta. Fins ara. Perfecte.